que el señor Albert Carbonell y su granny, felicitaciones por toda la canalla aquí presente, y ya para acabar, ahora, tenemos tots plegats, un ball de germanor. No ens diem adeu, sinó a reveure, que l'any vinent puguem tornar a celebrar la setzena trobada gegantera. Gràcies a tots els assistents, gràcies als patrocinadors, gràcies a l'Ajuntament, gràcies a l'Envajos dels Teus Rajos, a la Caixa del Penedès, que ens ha patrocinat els programes, la Caixa, tots els caramels, els llibres de la Vidella, els plats, gràcies a tots els col·laboradors.